Hola, Cris Magí. Ja rebeu la vostra invitació de casament? Que vindràs? Sí, ja us he fet l'ingrés. Carinyo, què és això? Tranquil, tu pensa com si fos una festa d'aniversari sorpresa. Penso que és meravellós tenir algú especial a la teva vida. Què passa, però? Cris Magí, tu ets terapeuta, oi? He fet 2 màsters. I això vol dir que ajudes a gent que té tot tipus de problemes, oi? Sí, venen amb mi. Parlen amb mi una hora. Després, ja no sé què passa que no tornen. Serà que sóc molt bona, que la primera m'hi soluciona. I oblida. Oh, però no, què passa alguna Bé, saps aquest amic meu? Amic. No! Un altre! Em sembla que ell té un gran problema. Crec que ell és gay. Lo que immediato, la gent gay ha fet grans contribucions a les arts, la filosofia, les lletres, durant segles. Però és que el meu amic no és artista i treballa en un banc. I és de dretes. Oh, pues res, així serà millor que quedi a l'armari. Ok, gràcies pel consell. Jo no voldria pas tenir una amiga així. Gràcies igualment.